Doncs molt bona, sobretot perquè ha vingut molta gent, ha vingut força gent. De fet, és l'any, ara estàvem pensant, calculant així una mica, crec que és l'any que ha vingut més gent. Sobretot en les curses infantils, les curses dels petits, que són les curses doncs, que més ens interessa una mica que vingui gent, perquè de fet això és un acte que fem, un acte que fem pels nanos, per promocionar l'atletisme, i on ens interessa més promocionar-ho doncs, és amb els petits. Bueno, és molt bonic guanyar sempre a casa i una cursa organitzada pel meu club, la mare que està parit. Són coses del directe, això, eh? Que fica, puta. Hòstia, primera entrevista ja i ja me la lien ja. Sí, sempre és molt bonic guanyar a casa i més una cursa organitzada pel club que no rep ajuda de l'Ajuntament, però és molt més pròpia del club en si. I bueno, amb l'ajuda de molts patrocinadors també, tenda com Runner, que jo molts cops he anat a comprar allà, i molt de material que m'ha ajudat a millorar com a atleta. I córrer també amb gent com el Marc Pasqual, el meu company d'entreno, que sempre, bueno, company de Pàjares, quin diem, no? Patina allà amb les sèries, amb el nostre entrenador, l'Òscar, i molt bonic guanyar amb la gent de casa. No, l'any passat vaig estar lesionat i no la vaig poder fer, però sí que fa 2 anys la vaig poder fer i bueno, vaig competir contra l'Oriol Pasqual i el Roger Pasqual, que dos atletes molt bons també, i en aquell any no vaig guanyar i bueno, l'any passat vaig descansar, degut a una lesió que vaig tenir algun problema, i aquest any sí que venia amb ganes de fer un bon paper, d'intentar fer un bon temps i d'intentar guanyar. Inscripcions, diguem, a nivell online, molt bé. Teníem el divendres 309 inscrits, que això està molt bé, perquè ho fem a través d'online i tal, i vull dir, la gent ha respost molt bé. Sempre, històricament, diguem, les altres edicions, hi ha hagut doncs, un percentatge d'un 60% més o menys, que és el que ha acabat venint el dia de la cursa. Cal recordar que és una cursa que fins a 23 anys és gratuïta i a partir d'allà doncs, sí que es paga 3 euros i molta gent s'inscriu doncs, i com que no paga l'acte, doncs molts dies, hòstia, veu el dia que fot i diu, fa un dia així una mica rúfol, no vinc. Però bueno, dintre del que cap aquest any, ja et dic, amb 309 inscrits online, 230 participants, per tant el percentatge és més alt, vull dir, el percentatge deu ser d'un 75% gairebé. Per tant, molt bé, molt contents per ser l'any això, doncs, que segurament més gent ha participat. Para mí ha sido una carrera muy gratificante a la hora de competir, porque bueno, es la primera vez que hago una milla en ruta. Ha participado mucha gente y bueno, lo recomiendo a todo el mundo para la hora de para federados, no federados. Porque como bien he dicho, es una carrera súper rápida y bueno, el público muy agradable y nada más que añadir, muy buena experiencia. Doncs bé, molt contents perquè la gent ja doncs ho té a les seves agendes, tothom sap que hi ha la milla, o la majoria de gent, encara trobem gent que, hòstia, la milla, què és això, no ho coneixen, encara hem de fer una mica més de publicitat i bueno, a poc a poc suposo que es anirà convertint en un clàssic. Una valoració molt xula d'aquestes edicions, sobretot a la gent que repeteix any rere any, que ve de fora, inclús de Molins i tal, doncs molt contents per aquesta part i evidentment com a organitzadors, doncs tota la gent que col·labora amb nosaltres, tots els patrocinadors, l'Ajuntament, la Guàrdia Urbana, doncs també donar el suport amb ells, perquè sense ells no seria possible això i per tant, això seguirà. Any rere any millorarem algunes cosetes, intentarem doncs, això, treure conclusions de coses que potser doncs, omplir algunes de les curses més de federats, hi hagi una mica més de gent, una mica més de nivell en quant de volum de gent amb nivell a les curses federades, tot i que no és la prioritat, però sí que, doncs, vulguis o no, als nens els agrada no, veure referents no, en curses grans. I res, per lo de més, doncs en general bastant bé, el temps ha acompanyat, per tant
en aquesta edició ens ha acompanyat, en altres no tant, però aquesta sí. Molt bé. Content.